Són persones immigrades de països de parla àrab i porten entre 1 i 8 mesos a Cardedeu. Molts amb prou feines parlen el castellà i alguns encara no han trobat feina. Aquests dos problemes hi han de sumar les dificultats que tenen per adaptar-se a un país tan diferent al seu. El que ens interessa en el municipi és que la població que arriba aquí conegui els serveis i s'incloguin aquests. No crear serveis independents i exclusius per població immigrant. A Cardedeu hi ha uns 1.400 immigrants de diverses nacionalitats. Tots ells han passat per aquest procés d'adaptació. L'idioma, l'educació, les tradicions i el territori són algunes de les coses que vam poder descobrir amb el vídeo que es va projectar. Un resum de 15 minuts de què és i com és Catalunya. El taller d'acollida durarà 3 sessions més i a finals d'aquest mes de novembre en començarà un altre adreçat als nouvinguts de parla castellana.